Després de convertir el carrer Pau Casals de Castellfollit de la Roca en una via de sentit únic, la Diputació de Girona ha concedit la subvenció que l'Ajuntament del Poble esperava per engegar la reordenació d'aquest carrer. L'actuació tindrà un valor de 46.000 euros, dels quals la Diputació n'aportarà 41.400, el 90%. Ara es troben en fase de preparació tècnica i econòmica per treure el concurs. Si tot va bé, ja tenim la subvenció concedida, abans de l'estiu serà una realitat. Ara estem en el període de fer els plecs tant tècnic com econòmic per treure el concurs. L'actuació té un valor de 46.000 euros i també hi ha una part on es guanyaran uns 7 llocs set aparcaments amb uns terrenys que són del Bisbat i que ja estem en contacte, o sigui, ja estem en negociacions amb el Bisbat perquè ens cedeixi aquest espai, ja que és un espai en desús, un espai que està tocant a l'església. Segons el batlle del poble, els veïns veuen amb bons ulls el fet que el carrer Pau Casals ja sigui d'una única direcció. Per mi és un èxit haver fet, i això els veïns així m'ho transmeten, haver fet el carrer Pau Casals d'una sola direcció, vull dir, crec que hi hem guanyat tots. Ara només queda endreçar-lo realment, fer un asfalt, ja que l'asfalt està molt deteriorat. Hi ha altres carrers del poble que també estan molt deteriorats. Això és a causa que s'ha fet molt poca inversió, molt de temps, i sempre costa molt fer inversió. La previsió del consistori de Castellfollit és que l'adequació del carrer Pau Casals estigui llesta abans de l'estiu.